Monestir Sant Salvador de Breda. Els orígens. El 878 apareix per primer cop el nom de Breda. És un municipi de la comarca de la Selva. Però l'impuls definitiu de Breda vindrà donat pel matrimoni Guerau de Cabrera i Ermessenda, vescomtes de Girona, quan el 1038 decideixen fundar un monestir a la vila. El seu edifici ha anat patint successives modificacions fins a l'actualitat, on la seva estructura dona espai a la Casa de la Vila i al Museu Municipal Josep Aragall. L'únic que fa pensar que estem davant d'una església és un absis del segle XII, on la seva cúpula interior encara s'hi conserven unes pintures fetes d'època romànica i fresc i un campanar de finals del segle XVIII. La fundació del monestir. El monestir de Sant Salvador de Breda va ser fundat el 4 de juny de 1038. Va ser fundat pels vescomtes de Cabrera, Guerau i Ermessenda. L'església del monestir va ser reconstruïda després de 30 anys, el 4 d'octubre de 1068. L'expansió. Actualment ja no se'n conserva res de la primera construcció, llevat del campanar, que s'ha restaurat l'any 1951. Podem dir que el campanar de l'església del monestir de Sant Salvador és el monument més antic de la vila. Es considera la seva construcció de finals del segle XIII o principis del segle XIV. L'estat de deteriorament a què va arribar aquest sector del claustre fou molt acusat. De cada parell de columnes que aguantaven, cada arc se'n va treure un.